Hola, famílies! Estem fent aquest vídeo des de petits per explicar-vos una informació important del tema del pas de I3, és a dir, les giraffes passaran de I2 a I3. Llavors, les famílies que tingueu nens nascuts en el 2021 haureu rebut una carta que tindrà aquest paper i aquest, ¿vale? On hi ha molta informació. I com ja sabeu que ens agrada ajudar-vos en aquest pas, llavors, en aquest dossier que rebreu hi ha informació de tot, on us podeu informar, calendari de les sessions informatives. Aquestes sessions informatives són perquè us expliquin el que ja us hem explicat nosaltres des de l'escola. Les dates clau, aquestes dates les teniu en un post que teniu a l'Instagram nostre. ¿Vale? Després, les preguntes freqüents. Com hem de fer la sol·licitud en línia, on podem saber quina és l'oferta de places escolars. Tot això ja ho teniu en la nostra xerrada que vam fer amb el PowerPoint, però també ho teniu en els links que us vam posar. Vale? Una part molt important i que ha canviat aquest any, vale? És la part de quina puntuació donen els criteris de prioritat. I direu, què ha canviat? Doncs aquí ho teniu. Vale? És a la pàgina número 7. La part més important que trobem, vale, que ha canviat, perquè hi ha els punts per tenir germans al centre, que són 50 punts, els punts per proximitat, que són 30 punts, vostre lloc de treball són els mateixos, 15 punts, la zona educativa 10 punts, això fins aquí era tot igual, però el que han afegit aquest any és el criteri per la renda anual suma 15 punts. És a dir, en el cas que una família tingui 40 punts, en aquest cas 30 punts, o 50 perquè té un germà, el cas és que heu de pensar que aquests sumen sobre els 30 o els 20 o el 15, depenent de si és per feina, si és per proximitat, si és per germà. Què vol dir això de que suma? Això no vol dir que vagi per desempat quan surti el número de desempat. Això vol dir que se sumen, és a dir, si tu tens un germà al centre tens 50 punts més i tens el criteri per la renda anual, és a dir, que tinguis uns ingressos inferiors a X, que això hauríem d'entrar al detall, sumarien aquests 50 més els 15. Llavors, hi ha uns complements, uns criteris complementaris dins d'aquests punts que donen punts addicionals, com és tenir discapacitat tant a l'alumne com al pare o la mare, o tutor o els germans, que això abans no estava, el de tenir el pare o la mare treballant o tutor legal dins del centre sí que existia, ser família nombrosa dona 10 punts, ser família monoparental dona 10 punts, que això sí que estava però no quedava tan clar, ara ja ho han escrit. Ser alumnes nascuts en un part múltiple, és a dir, els que siguin bessons, o 3, o 4 o 5, és igual, que hagin nascut en un part múltiple, tenen 10 punts més. I si és un alumne en situació d'acolliment familiar, té 10 punts més. Això no és, un altre cop, no són punts a desempat, són punts a sumar. És a dir, jo tinc, lo normal seria 30 punts de proximitat. M'imagino que no tinc germans, o sigui, no tinc més fills, és a dir, el normal és els punts de proximitat, 30 punts. Però en el cas que jo sigui família nombrosa, en sumaré 10. En el cas que jo sigui monoparental, sumaré 10. En el cas de que siguin bessons, sumaré 10. I així, un llarg etc. A cas que tingui una renda anual que marca, en aquest cas, el concessió d'educació, tindré 15 punts extras. Això és la part més important. Després, ja ens estan avisant aquí, interessant, ja ens estan avisant que haurem de posar un màxim de 10 escoles. I aquí us fan la mateixa recomanació que us vaig fer jo. És poseu les escoles que us agraden. És a dir, si tu tens 6 escoles que t'agraden, posa les 6. I aquí ens estan dient la importància de omplir les 10 escoles. Però si d'aquella no poseu escoles per posar, és a dir, només poseu escoles que us agradin. I després sí que donen alguns exemples del tema de les places d'ofici, però que això espero que a ningú li passi, però seria, per exemple, tu només t'ha agradat una escola, poses una escola i no entres, te quedaries en un limbo.
Després, la part important són els alumnes que siguin NESE, vale? Encara que aquí encara continuen posant NEE, vale? Això ho haurien d'actualitzar. Que això ja és el que vam parlar i si teniu qualsevol dubte ens feu saber. Vale? Llavors, espero que tots mireu aquesta carta i si teniu qualsevol dubte ens feu un email i ens pregunteu, vale? Que a nosaltres ens encanta ajudar-vos. Moltes gràcies a tots i a totes!